Mercè, hi ha una pregunta que, encara que per tòpica, és obligada sempre fer-la. Per tu què entens per poesia? Per mi la poesia té alguna cosa a veure amb la màgia. Vull no sé què, penso que la poesia insinua moltes coses i obre molts camins. Bona part també la poesia es fa en la vida. En la literatura catalana del segle XX jo crec que hi ha tres moments molt clars. En aquesta última part del segle XX irromp una dona amb una personalitat molt gran que es diu Maria Mercè Marçal. Crec que un dels pilars fonamentals de la seva literatura o de la seva poesia és el qüestionament de la identitat. I sobretot posar contra les cordes la tradició i certs arquetips de la tradició. No? I jo crec que en aquest sentit la seva poesia és revolucionària. Tria la llengua catalana com a mitjà d'expressió literària, reivindica la seva condició de dona i una classe social determinada. Jo crec que Maria Mercè Marçal va ser totalment una persona molt avançada en pensament, en reivindicar el feminisme, la maternitat. Va ser pionera per tot. Ho va ser per la seva obra i ho va ser per les seves lluites. És una abanderada de la tolerància, és una abanderada de la llibertat, és una abanderada, diguem-ne, de la visibilització de la dona, i ho fa en un moment en el qual això no és pas tan habitual. És pionera en l'àmbit literari com ho és també en l'àmbit social, en l'àmbit polític, en l'àmbit personal. Al final els escriptors escriuen d'allò que viuen, d'allò que senten, més profundament de les seves vivències. No? Jo crec que ella escriu perquè és allò que sent, allò que ha viscut i allò que ha sentit. Hi ha moltíssimes paraules que incorpora a la seva tasca poètica que provenen precisament del lloc on ella va néixer. Ella se sent del Pla d'Urgell, s'estima el territori i d'alguna forma vol donar a conèixer el seu territori a través de les seves obres. No? Crec que el territori és molt important que s'estimi els seus artistes i jo crec que és un fet, un gest que honra molt al territori pensar en una gran escriptora com és Maria Mercè Marçal i que convoqui un premi com és el Premi de Poesia Maria Mercè Marçal, que a més és un dels premis capdavanters de poesia dels països catalans. La convocatòria arrenca precisament l'any 1999, pocs mesos després d'aquesta prematura mort de l'autora, de la Maria Mercè Marçal. Força coneguda a la comarca, sobretot al municipi d'Ivars d'Urgell i de Barbens, però jo entenc que suposo que a través dels alcaldes d'aquestes poblacions i de la presidència del Consell Comarcal creuen convenient i per tal de reforçar aquesta cultura catalana, la literatura, crear aquest premi en honor precisament a l'autora. Una de les coses més importants perquè un premi funcioni és que hi hagi un gran jurat. I és una de les coses que vetlla molt el Premi Maria Mercè Marçal. Grans poetes que se l'estimen a més el premi i que treballen perquè l'obra guanyadora dignifiqui a més el propi premi. Per nosaltres crec que com a jurat el que valorem moltíssim és que hi hagi alguna cosa més que el simple fet de fer bons poemes i aplegar-los en un recull, sinó que hi hagi una voluntat de llibre, una superestructura que en realitat dissenyi un camí molt ben trebat des del principi fins al final, que l'autor tingui voluntat realment de fer un llibre més aviat que no pas un aplec de poemes. Jo crec que una de les coses és que se senti als països catalans com una cosa de sentiment, de cor, primer de tot. El Premi Maria Mercè Marçal, si un dels seus trets característics importants és l'alta qualitat poètica en què es presenta. Sí que els guanyadors són aquells que es veu una maduresa i moltes vegades també la temàtica. És a dir, jo crec que cada vegada el poeta reivindica i expressa el que la societat sent i el que la societat
el que batega, no?, dins de la societat, no? I en aquest sentit, una mica també com els editors, no?, que al final editem i publiquem allò que sentim batre o bategar en la societat, no? Jo vaig decidir presentar Matèria Elemental al Premi Maria Mercè Marçal perquè volia tenir el plaer i la satisfacció de poder tenir aquell llibre que anés acompanyat del nom de la Maria Mercè Marçal. En el món de la literatura i especialment en el món de la poesia, el que fas és endreçar solituds. I moltes d'aquestes solituds que intentes endreçar provenen d'experiències i vivències del món de la infantesa, positives i negatives. És a dir, el que som és en certa manera el que hem viscut. Jo crec que mantenir la continuïtat d'una convocatòria no és sols de qui la vol mantenir, sinó que t'empeny, no?, que l'hagis de mantenir per la gent, la força de la gent. Quan veus que assisteixen a un sopar literari gent de diferents col·lectius, gent del món de la cultura, això fa que sigui un premi que no es pugui aturar. Hi ha un jurat molt qualificat darrere aquestes obres, perquè és conegut, perquè avui dia també hi ha la possibilitat de publicar-ho a les xarxes i això fa que arribi a tot arreu, i perquè d'uns anys cap aquí s'ha donat a conèixer les escoles, a la qual molts escolars, molts, fan la il·lustració, aquells que són més petits, o la poesia, aquells que són més grans, i estic segur que d'aquí uns anys tindrem poetes i poeteses a la comarca i arreu, fruit d'aquesta convocatòria del Sol del Pla. «25 anys d'un Premi Maria Mercè Marçal vol dir alguna cosa, vol dir moltes coses, vol dir una maduresa del premi, vol dir que el territori se l'estime i creu». És un reconeixement, en primer lloc, amb algú que ha fet una trajectòria, en aquest cas literària, i que en certa forma ha de ser un model i ha de ser un referent i ha de ser un estímul per a les noves generacions i en aquest cas per al gènere de la poesia. 25 anys demostren que és un premi literari que està més que consolidat, amb un clar compromís per la llengua i la cultura catalana i un excel·lent element de difusió de l'obra d'una de les millors escriptores dels nostres temps. I ha de ser també un motor perquè, i això jo crec que el premi ho té, perquè hi hagi realment una trobada social on quan hi anem ens trobem de diferents sectors, etc., i ens sentim units, diríem, per la figura de la Maria Mercè Marçal. No s'ha de perdre, perquè és una forma també de demostrar que el territori, jo crec que és un territori progressista, lliure de pensament, que aposta amb la cultura en aquest sentit. I a mi em sembla que aquest és el paper que han de fer i que a més s'utilitzi una figura com la Maria Mercè Marçal, que creia molt en el país, que creia molt en les llibertats, que creia molt en la justícia social, em sembla magnífic, i que era una gran poeta, no cal dir-ho. Sé que és un esforç al final, perquè moltes vegades es pot dir, ostres, la poesia és un gènere de poc públic, de poc lector, però que precisament la poesia necessita aquests premis i l'acompanyament d'institucions com el Consell Comarcal del Pla d'Urgell, com fa, incentivant i motivant la creació poètica i la creació literària. Jo penso que pot tenir un futur. Ara, si el futur serà a través d'un sopar literari o serà d'una altra manera, a vegades les coses van canviant. Però que hi haurà Premi Maria Mercè Marçal n'estic segur.